La ràdio també. Metròpoli, la nova ciutat sonora de Ràdio 4. Metròpoli, tot un món per descobrir. De dilluns a divendres, de 12 a 4, escolta com sona la teva metròpoli. La ciutat on hi caben totes les ciutats. Metròpoli amb Xavi Collado. Continuem al matí a Ràdio 4 i ara explicant-vos que el Reial Cercle Artístic ha inaugurat una retrospectiva dels cartells modernistes de Ramon Casas. 53 obres representatives d'aquesta disciplina en el 150è aniversari del naixement de l'artista. Rosa Diego, què tal? Bon dia. Bon dia, Ramon. De nou, el Reial Cercle Artístic, com deies, presenta l'exposició que es titula Ramon Casas, cartellista i el seu temps, una mostra retrospectiva dels seus cartells durant l'època modernista. De 1885 a 1910, una desena d'obres són de Ramon Casas, però també hi ha obres gràfiques de Santiago Rossinyol, Alexandre de Riquer, Adrià Gual, Antoni Utrillo, Lluís Labarta i d'altres que explicarem. I per això hem volgut convidar avui al matí a Ràdio 4 a Marc Martí, que ha ofert obres de la seva col·lecció privada per tal de fer possible aquesta mostra al Reial Cercle Artístic. Bon dia, Marc, i benvingut al matí a Ràdio 4. Bon dia. M'aneu rebent ja. Home, això sí. Per començar, expliquem quin és l'objectiu d'aquesta mostra que es pot veure al Reial Cercle Artístic. Doncs bé, mira, aquest any es celebren 150 anys de la mort de Ramon Casas i s'ha previst tot un seguit d'exposicions que s'estan fent al Cercle del Liceu, s'ha fet al Museu del Modernisme, es prepara, els museus de Sitges preparen també una exposició al voltant de l'obra de Ramon Casas. Nosaltres hem volgut fer una exposició de l'obra de cartellística i els cartells de la seva època, del seu temps. Que no, cap d'aquestes 8 o 10 exposicions o mostres que es faran es centren amb el tema del cartell, no? A través dels seus cartells més representatius, tots podem recordar l'auca del senyor Esteve, les portades del setmanari Peli Ploma o els anuncis de l'Anís del Mono. Són algunes obres representatives que també demostren com en aquella època hi havia, diguem-ne que ja s'avançava molt Ramon Casas al que seria després, no?, tot aquest món. Bé, la qüestió fonamental és que el fenomen del cartell ve lligat a dues qüestions fonamentals. La primera és la revolució industrial. La revolució industrial és el que porta al fet que hi hagi industrials que generen excedents que cal vendre i d'aquí a la necessitat de fer publicitat. En segon lloc, l'evolució de la cromolitografia, és a dir, els mitjans tècnics per imprimir cartells amb color, de qualitat i de tamanys grans. I després el naixement d'una burgesia, en aquest cas la burgesia catalana, que a banda de dedicar-se a la qüestió industrial, doncs era diguem, que encarregava moltes obres, olis i pintures, retrats als pintors. I aleshores el que passava també és que els pintors, que en aquest moment de modernitat, de canvi, que deixa de ser la capital de la Roma i comença a ser París, doncs també el pintor, per guanyar-se la vida amb la qüestió estrictament pictòrica, doncs tenia les ganes de treure el seu art al carrer, d'aquí que aquests pintors participessin en concursos i fessin cartells. Dius, Marc, que el que es veurà, el que es veu en aquesta exposició del Reial Cercle Artístic no es veurà mai més en el sentit de la intensitat de colors, del gruix de tinta litogràfic, perquè no té res a veure el que avui en dia, i tu ho coneixes perquè és la teva feina, s'està fent. Per tant, van ser revolucionaris i, a més, la utilització tant de colors com de gruix de tinta. Sí, aviam, els cartells tenen més de 100 anys, 120 anys, aleshores les peces que conserven en bon estat són les que han estat sense que els hi toqués la llum, que han estat ben conservades i tal. No sempre no és lo habitual, molts cops no és així, han estat penjades en un domicili o en una botiga, el color marxa, el sol és el pitjor enemic de la impressió, però el que sí és cert és que avui en dia tot s'imprimeix o amb offset o amb digital, que són tintes de molt poc cost, molt transparents, molt fines, i que es deterioren molt de temps.
poder veure un cartell que està imprès a 12 o 13 colors directes, que es va fer fa 120 anys, si aneu ho veureu colors que no heu vist mai. Una experiència única, en aquest sentit. Sí, home, es podria fer amb serigrafia, amb colors directes, però també resulta molt car i en aquella època no s'utilitzava, no? Però amb litografia, dic, alguns que m'han marcat per primer cop, que fa 15 anys que els tenia a la sombra i aquesta vegada els hem tret una mica a la llum, veureu que estan impecables de color. Això és una mica la gràcia, entre altres coses, de l'exposició. Marc, quan inicies aquesta col·lecció privada amb aquests cartells que són espectaculars? Jo em vaig començar a guanyar la vida quan tenia 17 anys enganxant cartells. Aquest és l'origen de la meva professió. I sempre dic el mateix, que pot semblar retòric, però l'ofici més antic és el nostre, no és la prostitució, és el nostre, perquè sense els que anunciaven que hi havia prostitució, amb unes rames a la casa de la senyora en concret, o del senyor, avui en dia, podríem dir. Per tant, és un ofici molt, molt antic, el de senyalitzar, el que era dentista, doncs, li penjaven una dena a la botiga, el que era bacallaner penjaven perquè, clar, la gent, en general, al segle XVIII, al segle XIX, no sabia llegir i escriure. De fet, ens guanyem la vida amb això, entre moltes altres coses, i bé, al principi guardem tots els que distribuïm durant l'any, des de l'any 77, és a dir, fa uns 40 anys, tenim vora 1 milió de cartells arxivats, i d'alguna manera, arrel d'això, doncs, vaig començar a comprar cartells ja fa 20 o 30 anys, i també gent que ens han adonat o que ens els han cedit, i així hem conformat l'arxiu que tenim de la pròpia empresa dels cartells de l'any 77 fins avui, i a l'arxiu de cartells antics que comença, tenim coses del 1700 i pico. 1700? Déu-n'hi-do. I, per exemple, per donar una idea, un exemple d'aquests cartells de 1700, de qui són, que formen part de la teva col·lecció privada, Marc? Bueno, els cartells del 1700 són molt senzills, són un color, 1700 i pico, 1800 principis. Comencem a trobar cartells amb color al 1860, 1850, 1850 a França, però el boom és el tombant de segle, el període modernista, l'Art Déco, també és molt interessant el cas de la postguerra, la Guerra Civil també, hi ha coses molt interessants, quan es canvia de ser grafistes a ser dissenyadors als anys 50, 60, 70, és una època interessant. Tot i avui en dia també hi ha coses molt interessants. Una col·lecció exclusiva que de ben segur té els seus diamants en brut o les seves autèntiques joies. Marc, quedar-se amb un fill és molt difícil, però em podries destacar alguna de la col·lecció privada que tens que, per al que sigui, per la part emotiva, per referències d'algú que t'estimes o que has seguit, t'interessin i t'agradi especialment? Home, nosaltres, a part de cartells, en l'espai que tenim, el cau, que jo dic que tenim totes les peces, tenim coses que no són cartells com el rètol de Vinson, que quan va tancar ens van cedir un neo que és molt maco, el Ferran Amat. Però jo estic molt especialitzat en el cartell modernista, que és el que m'interessa més, no? El meu país, que és Catalunya, la meva ciutat, que és Barcelona, tenim coses de fora, forasteres, del resto d'Espanya, d'Itàlia, de França, d'Anglaterra, dels Estats Units. I dintre d'això, l'època que més m'agrada és el modernisme. Tenim cartells com el de Sífilis de Ramon Casas, que és un cartell molt rar. Tenim cartells, unes sedes d'Alexandre Riquer, molt boniques, i hi ha 20 o 30 cartells o més que són una mica especials, però seria concretar-se en un... És molt difícil. És molt difícil, sí. L'objectiu d'aquests cartells era comunicar un missatge determinat que arribés a la població, conjuminat amb art? Aviam, jo, una mica el que et deia, aquests eren pintors al tombant de segle que eren molt famosos amb la societat civil i amb la burgesia catalana, però eren desconeguts pel gran públic. Aleshores, ells es presenten a concursos per divulgar la seva obra al carrer, no? I això per a ells els hi dona una projecció de la seva obra. Exacte, i un coneixement. Per altra banda, pensem que el modernisme no és un estil, és un moviment, un moviment que inclou impressors. Aquesta exposició podreu veure cartells que estan fets per un impressor modernista, per un dibuixant o il·lustrador modernista, i que a més parla d'una obra modernista que pot ser feta per Enric Granados. És a dir, amb un mateix cartell pot coincidir Rossinyol, Utrillo i Rialp, que és l'impressor, i estem parlant
d'una obra d'Enric Morera, no? És a dir, és un moviment, i aleshores també icona de tot aquest moviment una mica és els Quatre Gats, no? El cercle artístic que n'estem parlant avui també seria una icona, no? És a dir, la majoria de cartellistes que apareixen a l'exposició han sigut socis en un moment o altre del cercle artístic, i alguns d'ells, com el cas del propi Casas, va ser vicepresident. També hi ha la competència, diríem, que va ser el cercle artístic Sant Lluc, que és era una entitat una mica escindida del cercle artístic, perquè no estaven tan d'acord amb la disbauxa dels Quatre Gats i eren més serios. Eren seriosos per l'època, suposo, sí, però sobretot en aquell moment serien el que avui diríem gent d'ordre, no? Més dels conceptes antics, més de missa, com el propi Antoni Gaudí, no? Els germans Llimona. Clar, Ramon Casas és un dels iniciadors d'aquest moviment modernista, tant amb la tècnica com també l'apartat temàtic, no? Perquè a la inauguració de l'exposició explicava José Félix Benz, el president de l'entitat del Reial Cercle Artístic, que hi ha dues coses importants, com la inclusió del paper de la dona dins d'aquests cartells i també la innovació tecnològica, no? El que ens comentaves abans, no? La revolució industrial, i posar en aquests cartells també una mica el que estava passant a la societat. Home, sí, la dona està clar que en l'Art Nouveau no oblidem que, com he dit abans, que així com Fortuny i els clàssics bevien de Roma, en aquest moment els modernistes, si no havies estat una temporada a París no eres ningú, no? I aleshores a París és on es comença a desenvolupar tot el món de la publicitat amb cartells de gran format. El nord de França és molt més ric que Catalunya en aquell moment, i molt més avançada amb les qüestions de l'art, no? I els artistes catalans segueixen una mica la moda. El fet que apareixin dones fumant, dones bevent, dones semidespullades, doncs és una cosa transgressora a l'època, que aquí en un primer moment doncs, podia xocar, però clar, imagina't el cartell d'Anís del Mono, que és una senyora que porta un mono, que a més estem en ple debat sobre els creacionistes i els darwinistes, no? I que és una mica com un atemptat, no? A la moral, no? I una senyora que veu anís i va amb un mantó de Manila, no? És una mica transgressor. Plegat, sí. Dèiem Ramon Casas, però també altres coetanis seus, n'hem anomenat alguns: Santiago Rossinyol, Alexandre de Riquer, Adrià Gual o Antonio Utrillo. Per tant, podem veure moltíssimes coses, però no només de gent d'aquí, catalana, sinó també hi ha peces del francès Jules Chéret, de l'italià Leonetto Capiello, del txec Alfons Mucha. Explica'ns algun exemple de cadascun d'ells. De Ramon Casas potser hem explicat algun que d'altre cartell, però dels altres que podrem veure a l'exposició. Bueno, quan es van plantejar això vam dir, ens basarem en el cartellisme català, però també posem mostres de la interrelació que té Catalunya en el món, no? Ja hem dit París, Barcelona, com eixos de l'Art Nouveau, de l'Art Nou, del modernisme, del Liberty, el Jugendstil, que és el mateix. Però aleshores hem posat això, doncs, per exemple, un cartell de Leonetto Capiello, que és un dels cartellistes més importants dels anys 10-20, que està fet per un anís de Lleida, que és l'anís infernal. És un cartell impecable, és a dir, que hi ha cartellistes estrangers que fan feina per catalans. De la mateixa manera, hi ha un cartell de l'Utrillo pel Champagne Mercier, és a dir, a l'inrevés, cartellistes catalans que fan feines per empreses franceses. També hem posat un cartell americà de Harper's, que és una publicació americana del 1895-96, és el cartell, que és molt interessant. També tenim aquest cartell de Mataloni, que són els italians del nord, tornem al mateix, no? Els italians del nord és una cosa, els italians del sud és una altra, passa una mica com a Catalunya. Doncs la indústria, sobretot a Milà, a Turí, té una importància brutal i una estètica fantàstica, no? Tenim un cartell alemany, és a dir, hem intentat
donar una ullada al que es feia als altres països d'Europa, Europa i Estats Units en aquest cas. I fer una bona selecció d'aquests cartells. Dèiem que hi havia també una relació en el cas de Ramon Casas amb l'entitat, perquè Ramon Casas va ser membre de la Junta Directiva de l'entitat, vicepresident del Cercle i també soci emèrit el 1915 i va tenir un paper actiu en aquesta institució, perquè recordem que no era una institució que es movia molt a l'època, que passaven moltes coses allà dins, no? A nivell creatiu i a molts altres nivells. Sí, bueno, tot aquest moviment, com deia, modernista, doncs apareix molt això, no?, de la revista L'Avenç, la revista Peliploma, Luz, el que he dit, el Cercle Artístic Sant Lluc, que tot i ser d'un caire diferent també no deixen de ser molt modernistes, el Cercle Artístic, els Quatre Gats, la Maison Doré a Barcelona, és a dir, és tot un moviment de gent que s'agrupa amb tertúlies, amb publicacions, amb tertúlies, amb botigues inclús, no?, el Fallans Català. No només abasta la qüestió gràfica i de cartell i pintura, tenim escultors, Lambert Escalé, arquitectes, Domènec Montaner, Puig i Cadafalch, el propi Gaudí, és a dir, és un moviment que abasta totes les arts aplicades, de fet. Es feien aquestes exposicions al 1890 i pico, que era exposició d'arte i d'indústries aplicades, és a dir, quan aneu a veure un edifici de qualsevol modernista, del Gaudí o de Domènec Montaner o de Jujol, veureu que té tanta importància el ferro, la fusta, la ceràmica, la pintura, els guixos, forma part de la pròpia arquitectura, és a dir, totes aquestes indústries aplicades i la impressió litogràfica i el cartellisme, al final n'és una més, tenen moltíssima importància en aquell moment. Més coses. Parlem d'on apareixien aquests cartells, és a dir, perquè segurament sortien alguns setmanaris, revistes, altres estan relacionats amb la cultura, l'esport i l'espectacle. Quin suport es trobava, no? La publicitat comercial. Bueno, jo crec que hi ha dos grans àrees, no? Primer, dues qüestions. La primera és la gent que sabia llegir i escriure i la gent que no en sabia. Que hi havia un 80% de gent que no sabia. I això es tenia en compte? Bueno, no. Depenia de qui t'adrecessis. No, t'ho poso com a premissa per lo que següent que vaig a dir. Vale. És a dir, els cartells que tu fes referència, que et donava una subscripció, són els típics cartells del Quatre Gats, que si et subscries, com que era una revista ruïnosa que ho feien per afició, el Ramon Casas regalava dibuixos originals, regalava cartells. Després hi ha tots els cartells d'espectacles, d'obres de teatre, de llibres, que estan en un àmbit de tipus més cultural, no? La Campana de Gràcia, els Torratxa, els Quatre Gats, Peliploma, totes aquestes publicacions i establiments, doncs, eren dintre de la bohèmia i del moment era per un cercle relativament reduït, no? Però després hi ha el que deies tu, no? Que hi ha la part comercial. La part comercial, els concursos més importants que es van fer al món a l'època van ser pràcticament d'aquí, un d'ells Anells del Mono, un altre Cigarrillos París, que va guanyar un italià, Codorniu va fer un concurs molt important, que en aquest cas va guanyar un madrileny, però suposo per qüestions estratègiques, com passa avui, i en aquests cartells molts cops del tipus del caràcter publicitari dels cartells, com que la gent molts cops no sabia llegir i escriure, doncs feien referència sempre una mica com això, Anells del Mono, o sigui, doncs els anells de l'època tenien una figura, o anells del ciervo, anells del tigre, perquè la gent sabia que era un mono i sabia que era un tigre, encara que no els hagués vist mai, però no sabia com es llegia tigre. La comunicació s'utilitzava molt a través de figures, no? O podríem trobar fulla d'afaitar la palmera, no? Dibuixar una palmera, perquè les marques entraven en competència. Per fer-la reconeixible... Exactament, sí. On l'anessin a buscar. Perquè palmera, mono encara és curt, però palmera és més llarg, no? Aleshores... Clar. Correcte. Si dibuixaves una palmera, no, quiero el de la palmera, no quiero el de... El ral, sí. Clar, veiem alguns cartells, tu deies el de Xampany, el dels Puccinellis dels Quatre Gats, que m'imagino doncs, que era una representació, també d'Anís del Mono, d'Aperitivo Rossi, i també aquest cartell que deies de Ramon Casas de la sífilis, que és un cartell com amb una dona d'esquenes, despullada, amb un mantón de Manila, amb una flor al cap, no? Que té tot el seu què, no? També és molt simbòlic. Sí, però el detall més important, aquí el veus perquè tens en blanc i negre, és que porta a la mà una serp. I aquest és el missatge.
Explica'ns el missatge. La serp, Home, la dona, la home, serp, Rosa, la una sífilis... mica, No, jo vull que ho Ara verbalitzi. t'ho explicarem quan acabi. Home, jo crec que està bastant clar, no? És a dir, la serp, si et pica, És un verí. És un verí, pots Pot morir, enverinar. no? Però està tractat amb una finesa molt interessant, no? De tota manera, jo crec que aquest cartell no crec que fos massa per estar a la via pública. Al contrari, per exemple, d'un Anis del Mono, sinó que el senyor doctor Abreu, que era el propietari de la clínica, li hauria fer un encàrrec d'aquest cartell al senyor Casas, tot això. Ho suposo, no sóc un científic, però jo em dedico a treballar amb el meu ram, Jo passo estones, però no sóc un catedràtic. Però imagino que és un cartell que no es pot penjar mai al carrer, sinó que No era una campanya de sanitat als carrers del xino de l'època. No, jo crec que era un divertiment. Aquest senyor li va encarregar l'original i el Ramon Casas, escolta, i per què no fem 200 cartells i els regales als amics i tal? Perquè ho tracta amb molta finesa, no? I hi ha moltes altres coses, com per exemple una simbologia important amb el cas del Ramon Casas, que és un dels grans símbols de la vida d'un modernista sense límits com era ell, el motor. Sí, el motor. El Ramon Casas es diu que tenia la matrícula número 4 o 5 de la ciutat de Barcelona, no? Quina? La 4 o 5? Un dels primers 10 cotxes de Barcelona, o de la ciutat de Barcelona. Home, era tot el que fa el modernisme és justament això, no? Art Nouveau, no? És fer coses noves. Llavors, a l'esport, aquí tenim un cartell de regates, fantàstic, d'enllaveries, tenim un cartell d'esgrima, de l'Ismael Smith, que és de la mateixa època, però sembla molt més modern. Hi ha aquest cartell que estem dient, no? És a dir, els cotxes, les carreres de cotxes, el tennis, les regates, sobretot, l'esgrima, tota aquesta mena d'esports representaven una modernitat i molts cops també practicats per dones, no? Que és com deia abans, no? Una dona que fuma, una dona que beu anís, o xampany, o cava, i una dona que està deslliurada una mica de la mentalitat una mica victoriana de l'època, tot i que això, diguéssim que en la realitat no era ben bé així, però que sí que es anàvem en aquesta línia, no? Era l'esport, era modernitat. Ramon Casas seguia una mica l'estela de Toulouse-Lautrec, del que ens arribava de París, que estaven més avançats. Marc? Sí, home, Toulouse-Lautrec és el número 1. Va ser un home que va fer relativament pocs cartells perquè era pintor, es guanyava molt bé la vida, i tornem a lo mateix, no? Era un home que va morir molt jove, repudiat pels seus pares, perquè, clar, com podia ser un home que estava tot el dia bevent absenta, freqüentant prostíbuls, cabarets, però bé, va ser encara en vida li van col·locar al Louvre alguna obra, va ser quan es va aconseguir amb el seu pare, no? Però que també era de casa bona, com el Casas, no? Perquè el Casas potser no era tan tronera com el Toulouse-Lautrec, no? Però va seguir, sí, el cartell modern, diguem, una mica més convencional i clàssic, és Jules Cheret, que en va fer moltíssims, centenars de models diferents, clar. I Toulouse-Lautrec en va fer 30 i pico, però són com més de traç, més radicals. Són els més cars que avui es poden comprar, és a dir, un cartell de Toulouse-Lautrec pot valdre 50-60.000 euros, i realment és el que va renovar totalment l'estètica de l'època. I, evidentment, el Ramon Casas ho va seguir, amb el seu propi estil, però ho va seguir. Doncs fins al 15 de juliol Sí. Tenim aquesta opció que no ens perdrem de veure aquesta col·lecció de Ramon Casas al Reial Cercle Artístic. Moltíssimes gràcies al comissari de l'exposició, el Marc Martí. Moltíssimes gràcies, Marc. Gràcies a vosaltres, i és de franc. És de franc, ja veieu. Perfecte, doncs no ens la perdrem. Moltíssimes gràcies. D'aquí mig minut els companys informatius que ens actualitzen ens posen al dia i just després reprenem al matí a Ràdio 4 d'avui amb proposta teatral. Fins ara.